Capítol 8è. La resposta que l'ermità fa al rei. La celsitud de vostra senyoria, excel·lència, monsenyor, me fa estar molt admirat com jo, essent pobre i dèbil, que la senyoria vostra me demane consell i ajuda, considerada la condició i disposició mia. Com l'excel·lència vostra no ignora la mia dèbil i antiga persona, ésser posada en decrepitud gran, així per lo molts dies com per l'aspra vida que per llon temps és sostinguda en la muntanya, no vivint sinó d'herbes i de pa, la mia virtut no pot ésser tal que bastàs a comportar les armes, majorment com no sia usat. I demana la senyoria vostra a mi consell, qui teniu en lo regne vostre tants barons i cavallers valentíssims, aptes i molt destres en les armes, qui us poden millor de mi aconsellar i ajudar? Veu-vos dir, monsenyor, que si jo fos estat virtuós cavaller, ni sabés alguna cosa en l'art de la cavalleria i destre en les armes, jo de bona voluntat serviria la majestat vostra i posaria la mia dèbil persona a tot perill de mort per posar en llibertat tan poble cristià i majorment a la majestat vostra, de la qual serà gran dany que en tan gran joventut hajau ésser desposseït de la vostra real senyoria. Perquè suplica l'excel·lència vostra que m'hajau per excusat. L'adolorit rei, molt enojat de tal resposta, feu principi a tal parlar.